Vaig acabar. Bon dia. A veure si per favor, si no, no ens sentireu tots. De nou, bon dia, soc Òscar Martínez i soc cap d'informatius i presentador d'informatius en l'espai audiovisual de proximitat. ESAP. És la xarxa de televisions locals i comarcals de la Comunitat Valenciana. Són televisions xicotigues que cadascuna aporta el seu granet de sorra i entre totes fem un informatiu autonòmic que dirigís i presenta des de València i fem algo un poc més potable del que se podria fer si ho farem a soles. Així, a Castelló, són 3 les emissores que estan involucrades en el projecte, que són BTV, que és la televisió local de Vila-real, Televisió de Castelló, de tota la província, i Nord Televisió, que és de les comarques dels Ports, que és més al nord de la Comunitat Valenciana. Després ja tenim altres emissores, València i també a Alacant. També, a banda d'això, treballa en la televisió pública valenciana, en APOM. L'objectiu d'haver vingut avui així és per impartir-vos una xerrada, espero que no se dormiu, sobre intel·ligència artificial, sobre informació, sobre fake news, des de la meva experiència com a periodista. Però no de la manera en què vos informe jo, sinó la manera en la que s'informeu vosaltres. Perquè avui en dia ens l'estan clavant fins al mar. Anem per parts. La intel·ligència artificial ja està pràcticament en tots els àmbits de les nostres vides. En tots. Una cosa tan senzilla com és fer-se un selfie amb el mòbil i aplicar-li, no sé, un filtre, o l'Snapchat que se podeu ficar una llengua de gos, unes orelles, una tonterieta, que vos deixa la cara perfectament maquillada, sense tal. Tot això ja és intel·ligència artificial. Quina és la diferència? Que si jo vull retocar una fotografia de manera antiga, necessitaré saber de Photoshop, necessitaré una persona que sabera manejar-se en Photoshop i la tasca de canviar aquesta foto. No cal, en qüestió d'uns segons la foto està retocada amb el vostre mòbil, perquè els vostres mòbils, des d'ara, ja venen també amb intel·ligència artificial. No com els que gastàvem nosaltres quan jo tenia la vostra edat, que jo, els vostres professors i jo hem vist néixer els mòbils, i eren per a telefonar, enviar missatges i vaig jugar a la serpiente. Res més. Avui podem fer virgueries amb els mòbils. I si podem fer virgueries amb un mòbil, imaginem-nos amb un ordinador. La intel·ligència artificial està anant molt més enllà del que nosaltres ens pensem. I ens està enganyant. Pot ser una gran ajuda, però pot ser un gran entrebanc per a la informació que vosaltres consumiu. Vosaltres sou la generació Z. Després de vosaltres vindrà l'alfa, després la beta, coses que s'han inventat perquè tenim que tindre tots etiquetes, no sé per què. I vosaltres consumiu la informació a través de les xarxes socials. Qui d'ací no té TikTok o coneix TikTok? Tots tenim TikTok, no? I tots consumim informació a base de reels. És informació molt ràpida, molt curta, molt concreta i molt directa. Perquè vosaltres, jo també soc consumidor de xarxes socials, estem amb l'escroll, mirant reels, en 2 segons un altre, i ahí juguen els algoritmes, que també són intel·ligència artificial, que el que fan és mostrar-nos allò que ens interessa, en base a el que hem estat consumint o el que hem buscat en la nostra pantalla. Per la qual cosa el que fa és que ens té enganxats al mòbil, portem una hora, no ens hem assabentat i estem ahí pim-pam, pim-pam, pim-pam. I aquesta informació que vosaltres consumiu, en el 90% de les ocasions és falsa o està manipulada. D'ahí neixen els bulos, les fake news, els muntatges, que el que fan és, una, desinformar, 2, polaritzar. Què significa polaritzar? Que la societat cada vegada està més extremada, especialment en ideologies polítiques. Molt extremista. I fins i tot, la intel·ligència artificial, els bulos, els fake news, tot està relacionat, estan reescrivint la història d'este país. Vos està fent creure que cualquier tiempo pasado fue mejor. I jo us puc assegurar que vosaltres i jo, en l'època preconstitucional d'este país, no haguérem aguantat ni una setmana.
perquè més de la meitat ens haguem afusellat per començar. Si voleu saber la història real del nostre país, aneu-se'n als llibres. No se n'aneu a TikTok. Perquè està fent mal. Això per a començar. I vos puc posar exemples de com la intel·ligència artificial pot manipular, en el bon sentit de la paraula, a veure si m'aclarir això. Anem a l'altre, sí. Propaganda política. Molt bé. Ara tenim una imatge, vaig a fer més gran, si m'aclarís. Mireu, esta és una de les imatges i dels vídeos de la campanya promocional de la nova temporada tardor-hivern 2025-2026 de la televisió pública valenciana. D'acord? No sé si sabeu que esta és la primera volta que una televisió en este país, no m'atrevisc a dir de la resta del món perquè no ho sé sense certa, i com a periodista no puc donar informació de la que no tinga informació verídica, però esta sí que me la conec. La primera televisió d'Espanya que ha utilitzat intel·ligència artificial per a fer això. Ahí estou veient tres persones, el de l'esquerra no sé ni qui és perquè crec que no existís, però el del mig, no sé si els conegueu, Eugeni Alemany, presentador de la SACA, i a la dreta està Ferran Cano, presentador del programa de festes de la televisió pública. No són ells. Són avatars, creats per intel·ligència artificial pel personal de la tele. Ni tampoc existeix el tren que hi ha darrere, ni els focus, res. Només hi ha unes fotografies que se van extreure dels programes, se li va dir a la IA que feren la resta del cos, van haver de ficar la talla, el pes, l'alçària de la persona per a que no apareguera en un cos que no pega en ell, i han creat això. Va ser una campanya molt qüestionada, molt criticada. Jo vaig a mantenir neutre, no vaig a dir la meva opinió. Però ahir veiem que s'ha substituït la tecnologia per un model, dos presentadors, un grafista, un encarregat de plató, un maquillador, un perruquer, un encarregat de vestuari, un guionista, un càmera, un il·luminador, i podria tirar-me 3 hores, diguem-nos, la quantitat de gent que pot treballar en un simple spot de televisió i que no han treballat. És el futur? Sí. És una ferramenta que ens pot ajudar? Sí. Que es pot substituir? Si vosaltres, que sou el futur, no ho pareu, us pot substituir. Tota la vida ha passat que hi ha hagut professions que han desaparegut i altres que no, que s'han transformat simplement. Fem gràcia que no he contat un xiste encara. Sois després. Hi ha professions que han desaparegut. Maripí, calleu-se. Hi ha professions que han desaparegut. Vosaltres no ho heu conegut, jo tampoc. Però hi havia un home que s'encarregava de portar barres de gel a les cases i als bars. Ja no existeix. La professió de cartero està a punt de desaparèixer. Ara el que hi ha és el repartidor d'Amazon. ¿Vale? Però ahí tenim un exemple de com la intel·ligència artificial pot canviar-ho tot. Vaig a posar-vos més exemples. Si m'aclarisc. No m'aclarisc. Dime algo. No, es que he sentido un algo. Ah. Mira que un xiquet més guapo. Parlava abans dels filtros que tenim en el mòbil, que tenim en Instagram, que tenim en Snapchat. Els models també, què vol passar? Escolteu que m'esteu descentrant, que estan pixats de la risa. M'agradaria saber què és el que es passa. ¿Sorpresa alguna coseta? Si això vos passa on estic treballant jo en directe, pues tenim la carrera. Així
què? Bueno, parlem de Pepito i de Mònica. Mireu, això és una imatge promocional d'un nou comerç, que és Nord-Amèrica, que està plegant a Espanya, és de l'estil de Pepco, Temu, no sé si conegueu aquest tipus de tendes, que tenen un poc de tot. Bueno, doncs aquestes es diuen Half Price, que estan aplegant a la Comunitat Valenciana, i aquesta és la campanya publicitària de quan tapen el local que estan preparant-lo i ja després ho lleven per a obrir-lo. Parlarem de filtros. Mireu, este xic que està en primera plana, somriure blanc perfecte, cara angulosa, monyo ideal, fins i tot la dessuadora que porta, les arrugues que li fan, són xules. Els ulls perfectes, les arrugues ben marcaetes en quant a que són arrugues de riure, perquè és jove. L'altra xicona igual, perfectes. Quantes persones penseu que han treballat per a fer aquesta imatge? Ni el model, no siquiera. Bueno, doncs jo vos dic que ni Maripili ni Pepito existeixen. Estan creats íntegrament per intel·ligència artificial. I encara que no ho podeu veure perquè és molt xicotiu, està així, jo sí que he vist el cartell i posa IA Generated. Pot dir que no existeixen. Quants llocs de treball s'han substituït per l'intel·ligència artificial? Imagineu-se. Fins i tot agències de modelos, càstings de modelos, un modelo que obliga a ser modelo i ha fet el càsting, l'han agarrat i... No, ja no, és que no cal. Si així no ens poden enganyar, imagineu-se amb altres coses. Me'n vaig més allà. Us presenta Aitana, la conegueu? La de l'esquerra. Sabeu qui és? És influencer. Marieta. Aitana, m'han dit a mi que li diuen. O Marieta, no sé qui serà. Bueno, pues si l'altra seria Maripil, esta se diu Marieta, però se suposa que li diuen Aitana. És modelo. Fa publicitat. Fa unes fotos espectaculars. Com podeu veure, el cos el té perfecte, la roba li senta perfecta, el monyo el té ideal i guanya al mes 12.000 pavos. I ja en el 10% d'aquest jornal s'ha de conformar a rapar per plegar a final de mes. 12.000 euros mensuals. Té 300.000 seguidors. I així tenim una companya del periòdico que li està fent una entrevista. Fins a quin punt s'estan enganyant quan jo m'echo en la mà dreta a que dels 300.000 seguidors que té, més de la meitat no saben que Aitana no existeix. Ho sabíeu? Havíeu sentit parlar d'ella o d'alguna cosa similar? Aitana no existeix. Està creada íntegrament per intel·ligència artificial i té 300.000 seguidors i guanya 12.000 pavos al mes. Toca't els nassos. Me vull la sang. Alguna persona diria, jo vull ser influencer, no tinc el cos per ser influencer, no tinc ganes d'operar-me per ser influencer, o vaig a inventar-me una. Ja guanya diners, 12.000 euros al mes. I sabeu quin és el problema? Que vosaltres ja teniu una edat i esteu crescudes i crescuts. Però de més jovenets tots tenim ídols. Un actor, un cantant, una actriu, jo què sé. I els vostres ídols i els de la gent més jove que vosaltres són els influencers. Volem semblar-nos als influencers que són els nostres ídols. Es vestim com els influencers, es maquilleu com els influencers, se pentineu, intenteu i ja hi ha gent que s'opera per aparèixer o tindre el cos dels influencers. Per coses com esta vos estan fent mal, perquè són tan perfectes que no existeixen i molts de vosaltres i moltes de vosaltres voleu semblar-vos a una cosa que no existeix. Quant anem a tardar en veure una sèrie en Netflix o en Amazon Prime que estigui protagonitzada per gent com ella? I no és una cosa nova, perquè ja han vist Toy Story, o no? Conegut Toy Story. És una pel·lícula feta íntegrament
amb ordinadors, perquè estem parlant d'una pel·lícula de fa 30 anys enrere, i que ja substituís els actors. Però anem a dir que com és una pel·lícula d'animació que pot substituir els dibuixos animats, bé, però no anem a tardar ni això. En veure sèries protagonitzades íntegrament per personatges creats per intel·ligència artificial que tindran els seus comptes d'Instagram, els seus comptes de TikTok, tindran no sé quants mil seguidors, però no existeixen. I estem seguint un fantasma, perquè no existeixen. Què és el que li passa a això? I fixeu-se que la companya periodista del periòdico està fent una entrevista a una caïda, que potser no està ni la caïda ni el set, i li està contestant. Hasta ese punto m'ha plegat que fins i tot el periodisme està plegant-se a entrar en lo que per a mi és una pantomima. Jo vull entrevistar una persona que m'estiga mirant, que m'estiga escoltant, una persona de carn i os, no a posar-me jo a parlar d'una persona i després que la fiquen per ordenador. No té sentit. Bé, una vegada vos he dit això, anem amb les fake news, que és com vosaltres, nosaltres, tots, és l'informe. I vaig a posar-vos un exemple. Mireu esta foto, això és el Pentágono estadounidense, una explosió. Una explosió, una imatge que va ser utilitzada, que va córrer com la pólvora per les xarxes socials, la gent es va començar a desmadrar, estem en un atemptat, anem a entrar en guerra. Fake news, bulo, fals, intel·ligència artificial, muntatge. Us puc posar un altre exemple més proper i que totes i tots conegueu a la perfecció. La Dana de València que van patir fa un any. Van veure una fake news que va córrer com la pólvora, perquè les fake news, al ser més morboses, corren més, les compartim tots més. Bueno, jo no me puc incloure, tampoc, que som molt intel·ligents. Però tots compartim el bombazo sense parar-nos a pensar en res més. Després parlem d'això. Parlem de la Dana. La notícia de que en el pàrquing del centre comercial Bonai de l'Aldaia hi havia 300 cadàvers allí baix. L'heu sentit? Doncs va haver un programa de televisió d'una cadena concreta que va donar el boom. Que sí, que allò és un cementeri. No n'hi havia ni un. A nosaltres, quan es va plegar a la redacció aquesta notícia, un bombazo seria obrir l'informatiu amb això, veig és. Però nosaltres, els periodistes, no treballem amb... Mos han dit, mos han escoltat, s'ha rumorejat. No, nosaltres agafem el telèfon, toquem a fonts fiables, Policia Nacional, Guàrdia Civil, Ajuntament, Alcaldia, i vam tocar a l'alcalde d'Aldaia, a Guillermo Luján. Escolta, això és cert. No tenim constància. Se diu, però no tenim constància. Toquem a la Guàrdia Civil. No és segur. Si es diuen no és segur, cremallera. Imagineu-se com anava a quedar jo i tot l'equip informatiu si jo obri aquest seria l'informatiu ja, això és un cert, tenien 300 persones allí baix i després no n'hi ha ni el tato. En una patata vaig al carrer. Què classe de periodista sóc jo? Que vaig informant en base a lo que m'he contat, m'ha aparegut, m'han dit, no. Vosaltres heu de fer el mateix. I després anem a parlar d'això. Que hi ha ferramentes per a combatir els bulos, les fake news i per descomptar la intel·ligència artificial, que és cada volta més difícil poder diferenciar el que és real del que no ho és. Per exemple, el Papa Francisco que en gloria estiga amb un abrigo de Valenciaga. Que Valenciaga és una marca que només una màniga de l'abrigo val més que tot el món d'aquí a Sant Pedro. No van a posar una xaqueteta al mercadillo. I pega. A Morelo, a mi també pot vindre fred i dic, pues chica, pues se posa uno i damunt li pega i queda boníssim, no saben si va a restar o a rapear, però això també va correr con la pólvora. I és una feina de catedral. I apenas podríem diferenciar si és real o és un muntatge. Clar, sabem que és un muntatge per lo inverosímil, un papa vestit així, vamos.
No, la Iglesia podrà modernitzar-se, però està a aquest punt, no. Val? No, ni Tommy Hilfiger, no, Valenciaga, la més cara de totes. Seguro que es Valenciaga, no? Vale. No m'estic inventant. Ahí tenim un altre exemple. I el que anava dient... A veure si torne a la sala, si m'aclarís. No m'aclarís. No m'aclarís. Jo manejo teleprompters, no ordenadors y cosas de estas raras. Chico, quina ràbia me dona que m'estiguin ahí. Posa tu xarrar. Es por la foto. No es por la foto, es por mí. No, me lo jura por el mí. Ya. No, en serio, que no me estoy burlando, estoy burlando de la foto, ¿por qué foto? Claro. Abans de que era 3 hores estava ja pujat de les reses escollant a les amigues i ara ja. Què te diuen? Com? Vaig a clavar-me en Nadia avui. T'ha tocat una Nadia? ¿Qué digo cómo te llaman? Asunción. De cara de Asunción. Pues Asunción y Nadia. Silence. O si fixeu així us han avalat, podem seguir, no hi ha problema. Pues ni que se quieren en el punto de la familia. Señor, dame paciencia, pero dámela ya. Ale, va, anem a seguir. Pues tinc que portar un diari informatiu. O sigui, no va passar de la risa quan comença a parlar de la política i de tot. Bueno, tot això ja és el que ja us havia mencionat. I ara ens anem a això. Bien. La intel·ligència artificial com a ferramenta creativa. No tot és negatiu. ¿Val? També és una ferramenta molt poderosa que es pot ajudar. També es pot substituir. Vaig a posar-vos 2 exemples, o uno. Mireu. Això és el logotipo del Centre de Cultura Contemporánea del Carme de València. ¿Val? Y pues no mireu, este és el de la Punt Televisió Valenciana. ¿Vale? Per a crear una imatge corporativa d'una empresa se necessita una agència especialitzada en arquitectura de marca. Dissenyadors, publicistes, que tenen reunions amb el client. Vull fer una imatge corporativa d'una empresa que se dedica a televisió o a ràdio o es dedica a vendre cromos. Aquest equip es reuneix, fa els estudis, fa un disseny i és un procés llarg i tediós. Conegueu Canva? Què passa Canva? Logotipos. O se n'aneu a un amic molt poderós del qual us vaig a parlar ara, de ChatGPT. Conegut ChatGPT? No l'heu vist en la vostra vida, Nada. Nosaltres en la redacció li diguem Chati. Chati, jo m'agrada ja tenir 50 anys d'edat, no em parla. Ara vos diré el per què. Asunción, chiqueteta. Chiqueteta me farà morir. Te vaig a castigar sense bocadillo de rosilla. A Chati tu te'n vas i li dius ChatGPT, fes-me un logotipo a una empresa que faci això i això. En 3 segons tens un logotipo. En 3 segons. Però ChatGPT, vaig entrar ara en el tema de ChatGPT. ChatGPT no té la veritat absoluta. Jo me jugo la madreta que ningú de vosaltres heu entrat mai a ChatGPT perquè us... Una maneta, no res per fer els deures. O un treball. Quita que no. És millor agarrar una enciclopèdia de la biblioteca, buscar informació i fer un treball. Tardes un poc més. En ChatGPT són 30 segons, te fa un treball, imagina. Però vosaltres no, veritat, som massa honrats i massa honrats. ChatGPT té una cosa molt nefasta. No sap dir-te això no ho sé. I quan no sap dir-te això no ho sé, què és el que fa? El que fem moltes i molts en un examen quan no ens ha una pregunta. Nos la inventem i si vuela, vuela. A nosaltres en la redacció ens l'ha pegat 2 voltes, 3 no. Nosaltres
Són televisions xicotigues, com us havia dit, en informatius, i alguna vegada ens va haver una ajuda extra. En plan, Xac, escriu-me una notícia de 3 línies per a locutar-la en directe. Val? I aquesta història que us vaig a contar és totalment real. El xic que fa els esports en l'informatiu el tenien de baixa i va haver d'encarregar-se el senyorito jo, que no soc periodista esportiu. I d'esports conec molt poc. L'actualitat us la puc contar tota, però d'esports, malauradament, sé molt poc. Llavors vaig haver de demanar-li a Xaqui que m'escrivirà una entradeta és el test que diguem el presentador abans de donar pas a un vídeo, escriu una entradeta sobre el València Club de Futbol que, no sé si ho sabeu, imagino que sí, està ja en puestos de descens. Què va fer ChatGPT? Com me va dir, això no ho sé, em va treure una entradilla d'informatiu en la que se deia que el València ha caigut a segona divisió. Se me va ocórrer, dins de la meva ignorància en esports, com us havia dit, se'm va ocórrer preguntar-li a un company que estava en redacció: quan ha caigut el València a segona? Què dius? Pues en què falta mitja lliga? I jo, ah sí? Pues ChatGPT no ho sap. Un amic que té molta més experiència que jo, ChatGPT, em va dir: podeu castigar-lo, podeu amenaçar-lo. Tu li dius: ChatGPT, fes-me esta notícia, com me la facis mal, te despedís. I s'ho creu. També li pots dir ChatGPT, per ser el meu nòvio també s'ho creu. O sigui, vaig no ho sé. L'altre dia vas veure una notícia d'una dona xinesa es va casar en intel·ligència artificial, en el nòvio que s'havia creat ella per intel·ligència artificial. Estem bojos. Perquè sí. Després també ens va fer una volta, una segona passada, des d'entonces torna a la vieja escuela, m'escric jo les notícies, ens va fer una notícia per a publicar en el digital, un dia que anàvem prou fins així de feina, i es va inventar declaracions d'un polític que aquest polític no havia dit. Sabeu el que va passar? Que va ser un becari el que ho va fer. I el xic, no té culpa tampoc, per descomptat, està aprenent, va publicar la notícia. Ja ho tenim. Vam haver de revisar. Lògicament, un becari tu li revises, si li corregixes, li has de dir el que l'has corregit, per què? Per a què prenc. I quan vam veure això, són un tonto l'extrem de ChatGPT. Vam haver d'eliminar la notícia. Perquè si això haguera eixit un poc més, vull dir, a 5 minuts la vam haver de llevar. Si haguera estat més temps, no hagueren tardat en alçar el telèfon des de Generalitat i ens hagueren dit més que un porc. Però més que un porc, i més conforme està la política avui dia, que hem d'anar amb peus de plom perquè a la mínima t'estan pegant d'altres. Si no és d'un partit, és d'un altre. Val? Per tant, cuidao amb ChatGPT, que el que no sap se ho inventa. I vos la va pegar tant o més com me la va pegar a mi, que es la va pegar a nosaltres. Aleshores, voleu utilitzar ChatGPT? Jo no vos vaig a posar mai un no l'utiliceu. Amb coneixement, reviseu-li. Me va dir el meu amic, ChatGPT és com un becari. Tu li has de revisar el que t'ha dit. Fins i tot, quan li digueu, Xaqui, traduix-me això de l'inglès al castellà o del castellà al valencià, que jo m'imagino que tampoc haureu utilitzat traductors en línia, no? Si que haureu utilitzat, això ja és més... No vos fan més faltes ortogràfiques que un mono de fèria? Pues ja vos ho dic jo. Sí. Això ja ho havíem dit. Jo és que vaig a la meva bola, passa d'això. Això també ho he dit. I ja està. Complicat és això. No fàcil que és l'ordinador que tinc una redacció. Bueno. Us havia dit que vosaltres teniu una ferramenta molt poderosa contra la desinformació. Jo us havia dit també que jo com a periodista, abans de donar per bona una notícia, l'he de contrastar. No podem donar notícies sense contrastar. Ens estem jugant la nostra professió, ens estem jugant la nostra credibilitat i el lloc de treball.
No funcionem obrint telediaris i fent telediaris en racontar, mentir, s'ha sentit. Vosaltres heu de fer exactament el mateix. I hi ha ferramentes com esta d'ací, que és el mètode SIFT. SIFT és Stop, Investiga, Find, Trace. Stop, para, investiga la font, troba una cobertura en altres mitjans i intenta trobar l'origen. Stop. Quan veieu una notícia en un reel, és la hòstia. Pareu el carro un poquet. No se n'aneu directament a compartir, no. Pareu el carro. Qui ha publicat aquesta notícia? És un mitjà de comunicació? És Sant Pito Pato? És un influencer, per cert. És La Vanguardia, és El Levante, és Televisió Espanyola. Qui és? Si és un mitjà més o menys fiable, bé, vale. Però si és Sant Pito Pato, pareu el carro. Busqueu altres fonts. Vale? Investigueu la font. Qui l'ha posat? Aneu-se'n a buscar cobertura en altres mitjans. Aneu-se'n a Sant Google. Jo li dic Sant Google. Perquè te ho troba tot. És com ma mare. Jo me'n vaig a Google i dic, Google, on estan els Pirineus? I Google me diu, ahí. I ho dic a ma mare. I ma mare me diu, a què vaig ahí? No ho trobe. Igual. Aneu-se'n a Sant Google, que és el que fem nosaltres. Quan hi ha una notícia de la que no estàs segur, busques en Google altres mitjans que la podien haver publicat. Com aquests whatsapps que s'estan enviant i que els nostres pares i els nostres iaios se'ls estan creient. Ai, que van a tancar no sé què, que WhatsApp el van a fer de pago, que estan renovant en les cases, que van a fer... El carro, això és real? A mi moltes vegades els meus pares i els meus sogres m'han dit he rebut este missatge de WhatsApp i m'han dit que no sé què i no sé ni qui és. O esos que van rulant en els grups de WhatsApp lo van a hacer de pago. Jo vaig a Google i te trobes Policía Nacional, el bulo de no sé què, no sé más, i fas, bum, ale, ve rulant. Les fake news corren més que les reals. No deixeu que vos traten com a borregos, perquè si ho deixeu vos van a prendre com a borregos i vos van a tractar més com a borregos. I teniu 2 dits de cervell, teniu una intel·ligència, feu el favor d'utilitzar-la, en contra de tot això. Sabeu per què es va fer la notícia dels 300 supuestos muertos en el pàrquing d'Aldaya? Per uno que estava avorrit? També podria ser que estigués avorrit, però no se fan les coses perquè sí. Va ser una persona... Busca l'origen. És difícil en vosaltres trobar l'origen real d'eixa mentira. Nosaltres tenim altres ferramentes i per tant sí que sabem finalment d'on va vindre la notícia eixa. Va ser un pseudo-influencer de pacotilla que se va inventar aquesta notícia, la va fer rular. Per què? Per guanyar més seguidors, per a guanyar més visualitzacions. Més seguidors i més visualitzacions, en què es tradueix? Monetització. Val? Per tant, abans de compartir una notícia, pareu-se un momentet a veure qui és la font. Qui l'ha publicat? És un amic meu. Però és amic meu d'on l'ha tret? L'ha tret del Levante, l'ha tret d'Antena 3, l'ha tret d'Apunt, l'ha tret de la Policia Nacional. Si no és una font fiable, passeu. Feu scroll. Perquè esteu contribuint a la desinformació, a la violència, a la polarització. La gent cada volta està més crispada, està més enfadada. Que si el perro Chache, que si el Carlos Mazón, que si este que... Pareu el carro. Pareu el carro. Que pareix que anem a entrar en guerra, tanta crispació. I tot això són les fake news i els bulos. I més de la meitat dels bulos que estan rulant per ahir se'ls han inventat els propis partits polítics. I hasta aquí puedo ver perquè no vull clavar-me més, perquè jo no puc parlar de política, salvo quan conten les notícies. No me vaig a pintar de ningú color perquè la meva professió m'ho impedeix. Per tant, busqueu informació, pareu abans de compartir, estigueu segurs del que esteu compartint. No deixeu, torno a insistir perquè me dona molta ràbia, no deixeu que vos tracten com a borregos. Perquè estic escoltant a molta gent jove que s'està tragant el cuento que he dit abans de que cualquier tiempo pasado fue mejor. Vos estan tratant com a borregos. Demostreu-los que no ho sou. Finalment,
com havia dit abans, l'impacte en el treball creatiu. Us vaig a posar un altre exemple. Ja és l'últim. I és este. Gizmodo. Gizmodo és una pàgina web de varietats. Té un poc de tot. Actualitat, horòscopos, temes d'esport, notícies, bellesa, un poc de tot. Varietats. La pàgina va néixer en Estats Units, és estatunidenca. I en el seu dia va decidir fer una filial a Espanya. Va contratar un equip de gent, unes 20 persones, que s'encarregaven de traduir de l'anglès a l'espanyol aquelles notícies que per la seva importància podrien interessar-li al públic espanyol. I també, per descomptar, encarregar-se de certa actualitat més local, més del nostre interès. També n'hi havia un comercial, o dos comercials, no ho sé, que s'encarregaven de buscar anunciants per a la pàgina web, que feren un banner, etc. Doncs el senyor Gizmodo va veure un dia que es va alçar, es va prendre el Nesquik i va dir: qui s'estira tots al carrer i substituït per intel·ligència artificial? Dicho y hecho. Pues he parlat abans dels traductors i de que els traductors online, la intel·ligència artificial, també cometen errors. Doncs va tirar a les 20 persones de la plantilla de Gizmodo en Espanya i la substituir per una intel·ligència artificial que traduís automàticament la pàgina web. S'encarrega de dur automàticament els comptes en xarxes socials de la pàgina web. Perquè vosaltres no ho sabeu, però n'hi ha multinacionals que no van a gastar-se diners en persones que saben portar xarxes socials. Amb una persona que sabe d'intel·ligència artificial, la intel·ligència artificial és la que s'encarrega de manejar les xarxes socials. Si ChatGPT ja vos pot contestar com si fos un amic, per què no va a contestar un comentari en una xarxa social? Aitana, que guapa eres. Gràcies, tu sí que eres guapo. I ho ha fet la intel·ligència artificial. No tot el que està darrere d'un compte de TikTok, Instagram o del que siga, no té per què ser real. I ahí veiem això. Quin és el perill d'això? Que els anunciants se'n poden anar. Per què? Per la pèrdua de qualitat d'este mitjà. Perquè se fan traduccions automàtiques i les traduccions automàtiques són un desastre. No va agarrar mai un producte dels xinos que te posen unes traduccions que diu que t'ha dit que això. Ahí tenim una cosa. I amb això jo estic a punt d'acabar l'exposició. I ara a mi m'agradaria preguntar-vos què penseu al respecte. Creieu que la intel·ligència artificial va a fotre-vos el futur? I perdó per l'expressió. Nàdia, la vaig a fer tu. Tu què penses, Nàdia? Tu creus que sí? Deu ser, yo que tengo una veo como Los Ángeles. Nadia. Creo que sí, porque va a ir avanzando cada vez más y más y ya no será solo esto. El mundo entero irá con inteligencia artificial. Entonces ya no será solo ordenadores y todo, ya será coches, será clases, que un profesor sea digital, ya no serán profesores de verdad y que va a ir avanzando y avanzando hasta que llegue un punto donde todo sea con inteligencia artificial. Gracias, Nadia. Ya no me jodan esto. Bueno, pues la biblioteca és com una casa de grans. A veure, jo no vull anar a l'escenari apocalíptic d'algunes pel·lícules que llavors a la gent molt pobreta, morint-se de fam, i altra que és l'élite, que són 4 que són els que treballen en informàtica. No vull anar ahí. M'agradaria pensar que no. També moltes d'aquestes coses que ha dit Nadia i el que estic dient també depèn de vosaltres. Perquè sí que és cert que els cotxes, no sé si ho sabíeu, però en Espanya s'ha fet una prova ja de cotxes que van sense conductor. Un viatge de Madrid a Galícia. Amb què? Amb el Google Maps. El Google Maps tu li dius porta'm a l'Institut Honorio, o li dius esta matí quan eixi del treball. I a mi m'està indicant a mi
Pero hi ha cotxes que el Google Maps li indicarà al cotxe, serà el cotxe que te porta al puesto. I tu mentre podràs estar dormint la siesta, podràs estar, anava a dir llegint, vosaltres estareu llegint el mòbil. Hi ha una cosa que es diu llibre en paper, llegiu llibre en paper, fem-me cas, que després venen les apagades com la de mes d'abril de l'any passat i ens quedem sense res. Per tant, si ja n'hi ha proves de cotxes que van a soles, què creieu que anem a tardar en veure per les carreteres camions sense conductor? Espera que me'n vaig a per Àngel. Àngel, posa't sempre. Tu què opines? No, ja sé que no es diu Àngel, però no la bateja com a Àngel. Si podria haver Mari Carmen, però no li pega. Lo que us dic el mateix Canària, se podeu pixar així o anar un Àngel, lo que vulgueu. Creieu que tardarem molt en veure per les carreteres camions sense conductor transportant productes pedidos d'Amazon, per exemple? Ho veurem. Igual que veurem, com es diu, drons. Ja estem veient drons. Doncs d'ací no res, veurem drons que podrem conduir-los nosaltres. I anirem per l'aire. Ja veureu quina risa hi ha que trobar. Jo el que vos vull dir en això és, vosaltres sou el futur, ja esteu treballant amb intel·ligència artificial, la intel·ligència artificial ja està rodejant-nos a totes i a tots. I el vostre futur és ixe, però de vosaltres dependrà que la intel·ligència artificial siga més una ferramenta d'ajuda que una ferramenta que vos tire a la ruïna. Jo m'echo la mà dreta a que d'ací ara em canvi. Ja acabe. M'echo la mà dreta a que en el futur més d'una de vosaltres i més d'uno irà al carrer a manifestar-se perquè hi hagi lleis que puguen prohibir certs usos de la intel·ligència artificial. I recordeu-vos del dia que vos ho estic dient. I amb això acabem. Gràcies. María, pero si la vamos a cara ahí.